L'objectiu de qualsevol crema, primer de tot, és l'entreno i la formació dels propis bombers, i en segon lloc tenim diferents objectius, que pot ser ja sigui a prevenció d'incendis, ja sigui cinegètics, ja sigui per recuperar zones tancades, vull dir, tenim diferents objectius, però el primordial seria formació i entrenament amb foc real, que és el que esteu veient pels propis bombers. Al final la crema prescrita el que busca és simular, o els incendis de llamp bàsicament són incendis de baixa intensitat, o aquestes, que és un tipus d'estructura que el que busca és obrir l'espai, per tant necessitem generar intensitat per eliminar tot el matollar i el regenat de pi blanc perquè aquí les espècies ara puguin entrar. Estem augmentant la biodiversitat d'aquest espai, perquè si es tanca, la biodiversitat queda estancada. Aquesta crema suposa una oportunitat perquè el que està fent és generar mosaic i, per tant, quan aquí arribi un incendi amb alta intensitat, totes aquestes zones cremades que han trencat la continuïtat de massa forestal ens donaran una oportunitat per poder parar aquests futurs incendis que tinguem en aquesta zona. Mario, he agafat una torxa del 91, no sé si... Com? He agafat una torxa del 91. Que tingui 91. El 40-91. Simultàniament és... Al bosc mediterrani el que fem és estudiar, sabem molt clar quina és la seva ecologia del foc, quin és el moment que ha d'entrar el foc, amb quina intensitat, per obtenir uns resultats que a nosaltres ens interessa. No és el mateix entrar al bosc a ple hivern, quan està l'estructura poc hidratada, inclús gelada, tindrà uns efectes que el que fem és augmentar i potenciar el rebrot, les espècies de rebrotament. En canvi, si entrem a primavera o a estiu, quan històricament hem tingut sempre tota la vida els focs de llamp, el que fem és augmentar i potenciar la germinació de les espècies herbàcies, les gramínies. Però el foc el que fem no és nou, és recuperar la cultura del foc que antigament els nostres avantpassats utilitzaven per obrir zones, per recuperar la pastura i que tradicionalment sempre s'ha fet. El problema és que encara aquestes masses s'han tancat tant, el fet de realitzar foc ha d'estar molt controlat, perquè si no compleix els objectius és molt fàcil que se'ns escapi dins dels nostres límits i sobretot dels nostres objectius que anem buscant. No és negatiu realitzar cremes prescrites, però per això l'objectiu és introduir-ho dins d'un pla de crema on s'estudia quan i com i amb quins objectius ho has de fer. I ara, últimament, des del foc McMurray a Canadà, després a Xile, a Austràlia o en vez a Portugal, són els incendis que diem de sisena generació, venen produïts pel canvi climàtic. La gran càrrega de combustible que tenim dels boscos atribuïda al canvi climàtic afavoreix que les condicions siguin molt extremes i aquests incendis es belluguin a macroescala, ja no treballen a microescala. Per tant, nosaltres el que hem de fer és anticipar-nos i no esperar que passi i dir, oh, què ha passat? No. Quan estàs veient els veïns que els està passant, a través d'intercanvis que estem fent en projectes europeus, que s'està fent intercanvis de professionals anant a Xile, anant a Canadà, per tot el món, per identificar els possibles problemes que han tingut ells i portar-los aquí i trobar-li solucions.